Ciència Galàctica. Oh, yeah! L'Aviator. I així és com vaig aconseguir vèncer el Krakas, la gamba carnívora gegantina de subaquàtica, només amb les mans. Que guai! D'això, quan m'ensenyaràs a pilotar la torradora? Més tard, que més tard. Ara estic enfeinat. Ei, vés amb compte amb aquest pistolo d'aigua. De poc no tenim un accident. Perdona, Dani. Diria que té massa potència aquesta joguina. Ja està. A veure què tal. Deixa'm el provar a mi. L'has de tornar a ajustar. Que puc jugar amb vosaltres. Tranquil, Nabuf, no estem pas jugant, només arreglem el pistolo. I els pistolos només són pels professionals. No t'escapis, m'has d'ajudar a ajustar la potència. Em sembla ben bé que estigueu jugant. Ara sí que està arreglat el pistolo. Si m'ensenyeu a ajustar el pistolo, us donaré una barreta xucunyam a cadascun. Guai el tracte, oi? Hola, què fan aquesta colla de juganers? Sóc la Via Crunchy i m'hauríeu d'ajudar a reparar un dels meus robots que no para de fer el ximple. Veniu ràpid, sisplau! Just a temps, em començaven a roncar els budells. Galàctics en acció! Colla de juganers, arribeu just a temps. Hola, Via Crunchy! Continuen sent tan bufones com sempre, aquestes boletes de pèl. I mira quines pessigolles que tenen. Què, Via Crunchy? On el tens amagat, aquest robot que et fa tant la guitza? Veniu amb mi. Aquest és l'Aviator, el meu nou robot granger. Quina passada! És estratosfèric! Doncs a mi em sembla que va com una seda. Quin problema hi veus? A aquest no li passa res. El problema el té aquest altre. Doncs jo aquest robot el trobo superal·lucinant! No pateixis, te l'arreglarem en un tres i no res. O, més ben dit, vosaltres li arreglareu, perquè jo he d'anar a firmar tot de paperassa al despatx de l'àvia Crunchy. Mentre tastes les seves receptes noves i prens un te calentó, com de costum. És el protocol, Apple, el protocol. Aviator, ara només quedem nosaltres tres! Deveu voler dir nosaltres quatre. Sí, Nabuf, esclar, però és que hem d'ajustar unes coses i tu no tens... clau tirolesa. I les claus tiroleses només són pels professionals. Vinga, anem per feina. Potser és el terminal de la injectora. El terminal de la injectora està a zero. Dóna-li una mica més de pressió, Zec. Que em podeu ensenyar com es fa? Ho sento, ara no tenim temps i és una feina superarriscada. Sí, vés a veure el Dani i ajuda'l a firmar la paperassa. I, de passada, a veure si ens pispes un parell de crunxes estrelles. Oh! Ostres! Quina oloreta més bona! Poma caramelitzada recoberta de peres meloneres! I crema amb una mica de regust del butac! Per llepar-se'n els dits! Se us ha acudit que hi podríeu afegir tofu? Encara serien més bones! Oh! Què voleu, que les tasti totes? Sí! Aquesta li falta més cuchip.
Oh, aquesta està perfecta! No cal que hi canvieu res, eh? Per fi em puc sentir útil. No està malament, però perquè fos perfecte al 100%, hi faltaria una mica de... xocolata! Tatxan! Què us passa? Xocolata! Qui ens ataca? Els lemmings s'han tornat tots com bojos! Xocolata! Xocolata! No em diguis que els hi has donat xocolata! Què et falta un cargol al cap a tu, o què? Tothom sap que a un lemming no li pots donar mai xocolata per res del món! Es converteixen en uns psicòpates peluts! I com volíeu que ho sabés jo, això? No m'expliqueu mai res, vosaltres! Xocolata! Hem de buscar alguna manera de calmar-los. Només espero que l'àvia Crunchy i el Dani no hagin sentit res. Et ve de gust una altra Crunchy estrella de guaiava? Per això no cal que patiu. Estan massa enfeinats. Ah, xocolata! Pessigolles! Feu-los pessigolles a la panxa! Ara no és moment de jugar, ca! No jugo pas! Fes-li pessigolles, és el seu punt dèbil! Apple, fes-li pessigolles! És el seu punt dèbil! Gràcies, Ed, ets un crac! No, no es mereixen, dona, estava cantat! Preparats per una ronda gegant de pessigolles? Hi ha uns 500 lemmings i només tenim 6 mans. Tens raó, ens farien falta molts més braços. 10 mans per 4 dits vol dir que faria pessigolles a 40 lemmings a la vegada. Podríem reprogramar l'Aviator. Genial. Saps què? Jo estava pensant exactament el mateix que tu. És una idea al·lucinant! Som-hi, va, anem per feina! Això potser us aniria bé. Ara no, que, sisplau! Sí, deixa'ns fer els professionals i passa'm aquest trasto. Com es diu? Vols dir el tornavoltes? Us presento la nova versió de l'àvia Eitor. O potser em podríem dir... Pessigolleitor. Vinga, doncs a fer pessigolles! Ei, un moment! S'està desenroscant un cargol! Si voleu, el puc collar jo! No tenim temps per jugar! Hem de pessigollejar uns lemmings! Es pot saber què ha passat? No funciona! El que tenia raó! És aquest cargol! S'ha desenroscat! Ca! On ets? Et necessitem! Ca! Auxili! Com els puc despistar? Oh, esclar! Bojos de la xocolata! Mireu què tinc per vosaltres! Torna a posar el motor en marxa. Saps què? Tu sí que et mereixes una bona ronda de pessigolles. Sí! Canya!
Enhorabona, que... I ara hem de reprogramar el robot abans que tornin el Dani i l'àvia Crunchy. I aquesta vegada sí que ens podràs ajudar. Us felicito, sou els millors. M'encanta quan els robots em fan el robot. Ha arribat l'hora de la vostra recompensa, molt ben merescuda. Una muntanya de Crunchy estrelles. Sí!